encapsulaba el libro un poema, un poema, una frase de Antoine de Saint-Exupéry que decía: «Ce qui me tourmente, ce ne sont ni secrets, ni ce boss, ni ce leader. C'est en paix dans chacun de ces hommes, Mozart assassiné. Lo que tormenta no son ni estos forats, ni estos estes llepes, ni esta lletjor. És un poc en cadascú dels homes Mozart assassinat». Bé, d'aquest llibre llegiré també només un poema. Tercer poema, en moviment. Que així vaig a expressar una... Jo tenia gran amistat aleshores en José Vicente Mateo. José Vicente Mateo, que escrivia en castellà, era un home de literatura, era un home molt llegit, tenia una comunicació i per ell van llegir alguns llibres, o sigui, per exemple, de Salvat Papaseït, ell tenia llibres i havia llegit de Salvat Papaseït, no? O també havia llegit a Màrius Torres, per exemple, en fi, altres autors, no? I jo li vaig donar a llegir el poemari, no? Però el poemari era curiós perquè jo havia posat a l'apartat este de la platja, li havia posat poemes del moviment. I aleshores va dir, escolta, això del moviment és massa gros, jo crec que calia posar en moviment. I efectivament vaig seguir el seu consell i va posar en moviment. El tercer poema és el dia gran de la mar. En realitat, en tota la meva poesia, la mar està present, és omnipresent, gairebé podríem dir-ho, no? El tercer poema, el dia gran de la mar. L'ambient saturat. L'harmonia és només una llarga zona de contactes. L'ombra de l'home en la paraula groga de l'arena. El sentit pot ser viatge, una idea confusa del que voleu. Dir el sentit pot ser un dia s'articula una veu que hi haurem de trobar. Mentrestant passen monòtones unes llargues rengleres de rostres i paraules. Tornem a la nostra ciutat, al dia rutinari, després d'aquella hora per l'espai assolellat, després d'aquell paisatge viscut com un somni. Tornem amb l'ull absent dins una terra unificada per la mar, on la seua platja és acobricelat a tots. I s'alça davant nostre la ciutat enorme, concreta, la ciutat que ens conté. Jo havia llegit molt, havia recarregat les piles, no? Llegiré un parell de poemes. El primer diu Pregària. Cauen els dies sobre la fosca espera, sobre la vinentesa inabastable. Després que els astres de la nit sojornen a l'únic racó de l'arribada. No tindrem més paraules ni contactes que aquells que em van sobtar, amiga solitària dintre la llar insomne, sobre el camí dels núvols. Viuràs entre vells solcs de somriures encesos, on nodrix la copança el ves inajornable. Després, un poema que he encapçalat... Bé, llegiré el poema solar. Ben encapçalat per uns versos de, crec que molt coneguts, de William Blake, que és Tiger, Tiger, burning bright in the forest of the night. What immortal hand or eye could frame the fearful symmetry? Diu, tigre, tigre, que et creves brillant en
selves de la nit, que immortal mà o ull va poder fer tu, la teua cruel simetria. Des de la terra verge de la llaves, com una anell llunyà d'altres coringes, d'altres indrets, desconeguts silencis. Com sabes el sentit de la tenebra, musitant l'inventari de les ombres, sospir o vell murmuri d'entre les fulles, l'eternitat dels somnis. Jo no sabria dir què s'amagava darrere l'horitzó o en aquells límits, l'extens imaginari de la selva, ferment d'estones closes, segles dins els crepuscles, desfeta indagació de la memòria. Divagaves de sobte al llarg de les muntanyes conegudes per les velles senderes solitàries on eternament vius, molt més gran que el record. Vívida l'enyorança, blanca llum de l'espera infinita al llarg de la inquietud, aigües fecundes on vigila sempre, delit de la imminència. Esclataran al sol futures primaveres si ens engrunça l'angoixa, dissort de la pregària, l'incomprensible món de la foresta.